La Universitat de València i l'Associació Valenciana d'Agricultors uneixen forces contra plagues com el cotonet o l'aranya roja. Han impulsat un projecte per estudiar com poden ajudar els olis essencials a frenar aquestes malalties que només el 2022 representaren pèrdues de 150 milions d'euros en cultius com ara la taronja o els caquis. L'essència de l'oli de les fruites i llavors de l'arbre de nim, una espècie de la Índia, amaga un potent bioplaguicida que alguns llauradors ja feien ús als seus camps. Pero claro, el problema es que es un aceite que se degrada rápidamente con el sol. Un equip d'investigació de la Universitat de València pensaren en una possible combinació que els fera més resistents. Los nanomateriales son óxidos de silicio. Igual que nosotros nos ponemos una crema solar para evitar los rayos ultravioleta del sol, vamos a ponerle una crema solar al aceite para evitar que se degrade. Una crema solar perfecta per a lluitar contra aquestes plagues d'una manera ecològica. Lo bueno que tiene este plaguicida es que solo afecta a los insectos dañinos, no a los beneficiosos. Es un poco lento el cómo afecta porque lo que afecta es a la puesta de huevos. Confien en que siga un bioplaguicida sostenible, econòmic i, sobretot, eficaç a llarg termini. I encara ho esperem més als camps, on el cotonet o el trip han aconseguit moltes pèrdues als últims anys. Este camp tindria alrededor de 15.000 quilos. S'han perdut 12 o 13.000 euros en este campet. Amb la progressiva prohibició de plaguicides per part de la Unió Europea, Francisco ha anat provant tot tipus de tractaments sense èxit. Açò té 3 tractaments normals més 4 extres. Per a la pròxima campanya de cítrics podríem saber si ja funciona. Anem al traste.